Iniciarem l'any buscant l'artista que va il·lustrar més de 80 carrers de València amb clics de Playmobil. El trobarem, era Patufalla. I ara, 3 mesos més tard, hem sabut que continua fent clics, en esta ocasió amb temàtica fallera. Tornem a retrobar-nos amb ells, els clics que tant van fer parlar a València. Però en este cas només són 15 i Patufalla ha col·laborat amb altres artistes per a fer realitat esta exposició de ninots de carrer. Esta es Convento Jerusalén, Plaza dels Furs. Esta es Carrer Cajeros. Però estos no quedaran penjats a la intempèrie, sinó que tenen una finalitat solidària. Esta se la entregaré avui a la Casa Ronald McDonald i esta és con la que tancaré el cicle i l'exposició del ninot de carrer. I és un homenatge a tots els artistes i sobretot als pirotècnics i als fallers. La Fundació Casa Ronald McDonald de València, que acull menors amb malalties oncològiques, es posarà a la venda. I nosaltres acompanyem a Pau a fer l'entrega oficial de totes les plaques. Vestit de valencià i amb cotxe oficial arreplega la fallera major de Patufalla. Guapa! Ahir els espera Ruth, que també s'ha vestit de fallera per a rebre els clics. Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà. Que permetran seguir mantenint oberta esta casa del carrer de la Il·lusió.